sento molt contenta i molt orgullosa de poder col·laborar amb una iniciativa com aquesta, tot per el que sigui per la Fundació. Crec que aquest tipus d'accions impulsades per part de la companyia són una molt bona manera de treure els equips del seu lloc de treball i, a més, fomenten un bon ambient entre els empleats i les persones dels equips, a més de poder participar en una acció solidària. És impressionant la participació de la gent de Noel i com l'empresa s'ha volcat en aquesta iniciativa solidària del Lluèrnia. Doncs mira, per l'experiència que estic visquent, primer de tot, veig que està contribuint molt a fer equip, a fer companyerisme, perquè és una reunió informal, però alhora no oblidem el fons final, que és fer una aportació que té com a objectiu la recaptació de la Fundació per als seus fins, que són, com sabem, potenciar la recerca en temes d'investigació mèdica, assegurar els postoperatoris, per tant, ostres, em sembla que l'hauríem de repetir més sovint. Sempre és una gran oportunitat contribuir a una acció solidària i també hi ha molt bon ambient amb els companys, una oportunitat també per xerrar i passar una bona estona. Des d'Integra estem fent un projecte per col·laborar amb una fundació pel càncer infantil i estem fent unes flors que ficarem al Lluèrnia. Doncs fantàstic, perquè penso que és una acció superbonica, no? Poder portar el nostre granet de sorra en aquest projecte i fent, com esteu veient, aquestes flors. Doncs molt bé, la veritat, perquè crec que pels treballadors és algú que ens fa molt partíceps de les accions solidàries que fa l'empresa i d'aquesta gran tasca que ens ajuda una miqueta més a fer-nos persones i fer-nos créixer. És increïble tota la gent jove, la gent gran de tot el rang d'edat aquí col·laborant i aportant el seu granet de sorra. I que faltaven mans, i doncs ens hem agafat el dia mig de festa per poder-vos ajudar. Ha sigut molt gratificant fer-ho perquè realment poder ajudar a alguna cosa així sempre és un plaer. Perquè gràcies a nosaltres, els nens podran tenir una millor vida. Doncs hem vingut a plantar una flor a favor de la investigació contra el càncer infantil i em sembla una acció molt bonica, a part de maca, que tothom qui vulgui pugui col·laborar, que és una manera molt original i molt bonica. Hem vingut a plantar una flor per recaudar diners per al càncer infantil. Doncs em sembla una idea excel·lent aquesta acció solidària perquè Lluèrnia precisament és un festival que permet acollir tot tipus d'iniciatives, des de la participació de les escoles, d'entitats i també de fundacions, com en aquest cas la Fundació Albert Bosch, que fa una acció solidària a favor del càncer infantil. El Lluèrnia en si és un espectacle molt bonic i participar en aquesta acció ajudant a sobre els nens petits amb càncer m'ha semblat bastant que toca en el cor. Nosaltres hem vingut a les 5 d'anar preparant i anar preparant les llums, però ja n'hem acabat les caixes. Tothom amb un somriure i amb ganes de col·laborar i de participar. Molt emotiu, la veritat, veure tant de llums, que vol dir que cada llum vol dir una col·laboració, per tant, molt content.